L'aigua ha centrat bona part del debat en el ple de Granollers d'aquest dimarts. La sessió ha aprovat d'una banda l'estudi de viabilitat econòmica i financer de la concessió del servei d'abastament d'aigua i de l'altra els avantprojectes de les inversions necessàries per a la implantació d'aquest servei pels propers 20 anys. Una iniciativa que s'ha aprovat amb els vots a favor de PSC, Junts i Ciutadans. Les inversions preveuen la renovació de la xarxa d'aigua per valor d'uns 2 milions d'euros. Recull la substitució de manera prioritària de la xarxa en els trams on es concentren el número més alt d'avaries. A més, es preveu substituir els 17.000 comptadors de la ciutat que tenen més de 12 anys, un fet que suposa una inversió de 2,7 milions d'euros. El regidor de Transició Energètica, Juan Manuel Segovia, ha explicat que aquest canvi, a més de l'avantatge de modernitzar el sistema, permetrà salvar barreres d'accés i poder fer lectures al moment, per tant, prevenir el frau i detectar avaries. La portaveu d'Esquerra ha criticat que no s'hagi obert prou el debat ciutadà sobre aquest tema i ha reiterat l'aposta del seu partit per la gestió pública i directa. Primàries ha apuntat que una de les prioritats en les inversions hauria de ser la retirada total de les canonades de fibrociment. Paral·lelament, també s'ha aprovat prorrogar fins l'octubre de 2022 el contracte signat fa 50 anys i vigent fins a finals d'aquest mes amb l'empresa Sorea. La sessió s'ha tancat amb la renúncia de la portaveu de Primàries, Mònica Rivell, que tal i com ha explicat ella mateixa respon a la voluntat de compartir el mandat amb una altra persona de la llista per aportar matisos i accents diferents al mandat i alhora mostrar la transversalitat de la llista. El seu substitut serà Joan Ricart. El ple ha començat amb la lectura del manifest del Dia Mundial de la Salut Mental, que la Junta de Portaveus ha decidit fer públic. Significa l'adhesió de tot el consistori a una commemoració central per la defensa de la lluita contra l'estigma i que aquest any té el lema «La salut mental en un món desigual».